A finals del segle XIX, una nova corrent de pensament va envair Europa i Amèrica com a reacció contra el realisme i el naturalisme per renovar tant la situació político-social com l'art i la literatura. Eren joves escriptors inconformistes, preocupats per l'estètica i la sensorialitat dels textos literaris. La rebel·lió i la renovació es van manifestar en la poesia, influïda pel parnassianisme, que cercava la bellesa formal, i el simbolisme, que deia que la realitat era la imatge d'una cosa que s'amagava al darrere d'ella i que el poeta havia de descobrir, és a dir, que la tardor simbolitzava la decadència i la mort o l'albada, el naixement o exaltació, per exemple. Quant als temes, es parlava de bellesa sensorial i també del món interior del poeta. L'afany d'evasió els portava tant als clàssics grecollatins com a Orient, com a l'edat mitjana, el Renaixement o la França del segle XVIII, i parlaven d'ambients refinats, com palaus i jardins, amb princeses, cignes, fades, dragons, personatges mitològics, herois històrics i literaris, com el Cid, Don Quixot o Moctezuma. I a través d'això manifestaven els sentiments íntims del poeta, la tristesa, l'enyor, el dolor, la melancolia i la sensualitat. El paisatge sempre reflectia el seu estat d'ànim. L'estil es va omplir de paraules suggeridores, sensuals, musicals i acolorides, amb moltes figures retòriques fòniques, com al·literacions, onomatopeies, anàfores o paral·lelismes, molta adjectivació ornamental, paraules exòtiques o ocultes, metàfores i sinestèsies. Van renovar la mètrica a través dels versos llargs, com eneasíl·labs, alexandrins i dodecasíl·labs assurats, i a través del ritme, usant la versificació per peus grecollatins, que eren una combinació de síl·labes tòniques i àtones. També van recuperar estrofes oblidades, com la quadernavia, o feien sonets amb cervantesos, en comptes de quartets, o van crear estrofes noves. Pel que fa al modernisme europeu, hem de parlar sobretot de França i algun autor anglès. Els canvis polítics a França van canviar la poesia francesa i van deixar enrere la romàntica. Hi havia una nova situació social creada per l'entronització de Lluís Felip. La burgesia començava a malfiar-se de la literatura, ja que no responia als seus interessos. Des de sectors més propers a l'obrerisme, es propugnava una literatura més compromesa amb la defensa de la revolució. Tot i això, els corrents s'allunyaven d'aquest compromís social. Parlarem de parnassianisme, decadentisme i simbolisme. El parnassianisme estava format per un grup d'artistes que va rebutjar qualsevol associació de l'art amb la finalitat utilitària i va apropiar-se de l'art per l'art, segons una expressió creada per Teófilo Gautier. L'art per l'art cerca la perfecció formal i la bellesa, deixant de banda l'expressió íntima del poeta per pudor. La impassibilitat sentimental és la fórmula per crear bellesa i superar la grisa i mediocre quotidianitat. Aquest grup s'autonomena Le Parnasse Contemporain i fou fundat per Théophile Gautier i Le Comte de l'Isle. El nom fa referència al cim del Parnasse, on vivien les muses Apolo, inspiradores de totes les arts. La seva recerca formal desembocarà en l'esterilitat i la repetició. Gerard de Nerval, Sully Prudhomme o José María de Heredia són altres noms d'artistes del grup. L'escissió entre vida quotidiana i l'art també va fer aparèixer el decadentisme, que mostra un desdeny absolut cap a la societat, però des d'un camí invers al dels parnassians. Els decadentistes intentaran viure d'una manera artística i crearan la figura del dandi. Extremament cultes i refinats, es lliuraran a explorar les zones fosques de l'existència, la qual cosa inclou l'alcoholisme i la drogadicció. En néixer a finals del segle XIX, tenen atracció per tot allò morbós, decadent i malalt, reflex de la societat canviant de l'època. Però el nom prové dels seus detractors, com a insult despectiu. Els seus autors es fixen en la lletjor, en la mort, en els extrems i en tot allò que exciti els sentits, usant la descripció, un to pessimista i personatges turmentats que fugen de les convencions i de la presó de la societat en la línia dels romàntics. Es troben sota la influència de la novel·la gòtica i de moviments contemporanis com el simbolisme i el parnassianisme. Hi apareixen paisatges llunyans i exòtics i cultures fins aleshores considerades bàrbares o primitives com a reacció contra la moral burgesa ancorada en la fe en el progrés. Els poetes maleïts francesos hi pertanyen, com també Oscar Wilde, Gabriel D'Annunzio, el comte de l'Outremont, Auguste Villiers de l'Isle Adam i el primer Manuel Machado. La primera gran novel·la marcada en aquesta estètica és A Rebours, de Joris Carl Huysmans, on cadascun dels capítols està relacionat amb els gustos del seu protagonista i la seva actitud envers el món, amb referències directes a l'art pictòric de l'època. Els decadentistes no acabaran de construir una escola. Afectats per una fonda crisi espiritual, la confusió entre vida i obra artística en què es mouen serà un blanc fàcil per als adversaris. Apareix la paròdia Les Déliquescences i la crítica els acusarà de misantrops. Oscar Wilde és el seu principal autor.
Va néixer a Dublín el 1854 i va escriure en tots els gèneres literaris. Es deia Oscar Fingal O'Flaherty i va estudiar a Dublín i a Oxford, on estava molt influït per John Ruskin. Començà a publicar poemes i va anar a fer conferències als Estats Units i Anglaterra, on explicava la seva filosofia estètica. El 1884 es casà amb Constanza Lloyd, amb qui tingué dos fills. Demostra ser un gran coneixedor del comportament humà i fa ús de l'humor més anglès i més pur per descriure el món. El seu teatre retrata la veritable cara de la societat noble de la seva època. Després va estar editant una revista literària de moda per a dones i el 1888 publicà el seu llibre de contes El príncep feliç, seguit de novel·les com El crim de Lord Arthur Saville o El retrat de Dorian Gray, que és la història d'un home que es manté sempre jove mentre el seu retrat, en un quadre, va envellint després de fer un pacte amb el diable, cosa que constitueix una gran reflexió sobre la bellesa i les relacions humanes i va fer que l'acusessin d'immoralitat i homosexualitat. El 1892 va estrenar la seva primera obra de teatre, El ventall de Lady Windermere, que aconseguí gran èxit, igual que altres obres posteriors, com La importància de ser franc, del 1895. El seu drama Salomé, escrit en francès, va ser representat per la gran Sarah Bernhardt, i també va fer el poema L'esfinx, mentre vivia envoltat de luxes. Però llavors es va embrancar en un procés contra el marquès de Queensberry i ell el denuncià com a homosexual, de manera que fou condemnat a 2 anys de presó amb treballs forçats. Durant aquest temps va fer De Profundis, on confessava la seva falta. Quan va sortir de la presó, el 1897, va viure pobre i abandonat, sense ganes d'escriure a París i es va donar a la beguda. Ningú gosava representar les seves obres i editar els seus llibres. El 1898 va morir la seva esposa, de qui estava separat, i va publicar la balada de Girl Reading amb el pseudònim C33, el seu número de la presó. Una obra tan extravagant que explica què opinen els presoners durant l'execució d'un company. Va morir després d'una curta malaltia, el 1900, i pòstumament va tornar a ser representat, traduït a moltíssimes llengües, i Richard Strauss va musicar Salomé. Wilde havia sigut original i brillant. S'havia consagrat a l'art parlat i estava dotat de gran enginy i refinament. Va fer una obra amable i comprensible a nivell universal. El simbolisme neix al 1886 gràcies a Jean Maugeas i al seu manifest simbolista. Aquest moviment aprofundeix encara més en la scissió entre subjecte i realitat dels romàntics. La seva concepció de la poesia no es refereix al món, sinó que el suplanta, vestint una espessa xarxa d'analogies i correspondències que travessen el món exterior, però que serveixen essencialment per fer llum sobre l'ideal de bellesa absolut que només l'ànima de l'artista és capaç de presentir. Aquest viatge cap a l'inefable, per força, converteix en opaques i difícils les seves creacions. S'obre el camp a la lliure associació entre significat i paraula a què el poeta sotmet la llengua. Es permet a la paraula expressar a través del símbol allò que per essència és indefinible, l'absolut. I això renova i amplia el repertori de metàfores i sinestèsies que esdevenen la seva figura retòrica preferida. El caràcter subjectiu de la creació poètica i la voluntat de dotar-la d'especials ressonàncies musicals derivaran en l'adopció del vers lliure com a fórmula òptima per crear l'embruix de l'absolut. Els poetes Arthur Rimbaud i Stefan Mallarmé van ser numerats els poetes maleïts per Paul Verlaine en un assaig que deia que havien trobat una maledicció en el seu geni que els havia aïllat socialment i els havia tornat hermètics. Això coincidia amb l'estètica del filòsof Arthur Schopenhauer, anomenat el filòsof del pessimisme, ja que diu que l'objectiu de l'art era proveir un refugi temporal enfront del món, de la lluita cega i de la voluntat. Els precursors del moviment són Baudelaire, Gerard de Nerval i el comte de la Triamont, que es deia Isidore Ducas, i els membres principals són Rimbaud, Verlaine, Mallarmé, Villiers de l'Isle Adam, Maeterlinck, Paul Valéry i René Vivien. Amb Charles Baudelaire, la poesia s'encara obertament a la modernitat, problemàtica i complexa. Va néixer el 1921 i va morir 46 anys més tard, encarnant la imatge de l'artista bohemi ple d'excessos al barri llatí de París. Es va fer amic d'un taxidermista i visitava els prostíbuls, especialment una prostituta calva, Sara, que li va encomanar la sífilis, sembla ser. Després d'un viatge per mar fins a Calcuta, iniciar relacions amb una mulata, Jean Duval, va fer crítica d'art i musical i va traduir Hoffmann i Poe. El van processar per immoral després de la publicació de Les flors del mal, el 1857. Després va publicar Paradisos artificials. El 1864 va anar a viure a Bèlgica, on la sífilis el deixà sense parla per hemiplegia, però lúcid fins a la seva mort. En Baudelaire, l'artista ja ha perdut la funció dirigent que tenia amb el romanticisme i s'ha vist abocat a una angoixa vital i permanent, l'anomenat spleen. És el primer poeta simbolista, surrealista i de poesia pura.
La seva obra tracta de la definitiva pèrdua de fe en l'ideal i la correlativa substitució d'aquest per l'esplint. Recuperarà el valor de l'alegoria com a recurs per expressar el profund malestar que caracteritza l'artista modern. La seva obra principal és Les flors del mal, on la natura deixa de ser locus amoenus per ser un lloc on es viu el tedi extenuant i on té niu l'esperit del mal. La dualitat ideal-sordidesa que conformava l'experiència de l'artista prèviament es replega i deixa lloc a la descoberta tràgica de la realitat i es manifesta en el terreny amorós. El desig eròtic, el desfermament dels sentits, però també la ira provocada pel desdeny, són els components essencials que donen forma a una segona visió de l'amor que s'allunya definitivament de l'aura espiritual, perquè té un regust de fracàs que acaba corrompent de soca-rel qualsevol vivència amorosa. El pas del temps, la misèria i la presència de la mort acaben enrunant els fonaments de l'experiència amorosa. En la tercera secció del llibre, el vi es presenta com una porta oberta per escapar-se de l'esplint, de la insuportable desolació que tenalla l'ànima del poeta. El vi és l'aliat dels miserables per recuperar bocins de la dignitat perduda en la seva perpètua marginació social. En Paul Verlaine, nascut el 1844 i mort el 1896, es va produir una escissió entre l'existència miserable que duia i la vida ordenada i acomodada a què aspirava. Enfonsat en la bohèmia més negra, client assidu dels infectes cafès del barri llatí de París, hoste de pensions sòrdides, presoner de la beguda, concretament de l'absenta, Verlaine és tot això, però simultàniament també és una persona amb una formació cultural sòlida, membre d'una família respectable, fill afectuós i sobretot un home que vol trobar una estabilitat moral i material que és incapaç de mantenir. Primer es va casar amb una jove de 16 anys de bona família, però la relació va fracassar perquè va conèixer Arthur Rimbaud, un jove poeta amb qui va fugir a Anglaterra i Bèlgica. El 1873 va ferir Rimbaud d'un tret de pistola a mig d'un carrer de Brussel·les i va acabar empresonat 2 anys, durant els quals es va convertir al catolicisme. Després va provar de refer la seva malmesa posició social fent de professor, però els darrers anys va navegar a la deriva, va freqüentar pensions de mala mort i va veure créixer la seva fama. Va morir als 52 anys. L'endemà de l'enterrament, diversos diaris comentaven un esdeveniment curiós. Durant la nit següent al funeral, l'estàtua de la poesia, el frontó de l'Òpera Garnier de París, va perdre un braç que es va estavellar amb la lira que sostenia a l'indret per on acabava de passar el taüt de Verlaine. L'obra de Verlaine pot resultar a primer cop d'ull desconcertant. Ell converteix la poesia en un instrument estètic acuradament construït, a través del qual contempla el seu desolat paisatge interior. Vol garballar els sentiments personals. L'hàbil joc d'aliteracions i l'ús d'un repertori lèxic on predominen els sentits vagues i buirosos confereixen als versos una musicalitat que captiva l'orella del lector i determina el que podríem anomenar clima moral que s'associa al poema. En definitiva, vol difuminar sota un vel esteticista les agudes arestes de l'existència. Arthur Rimbaud era rebel i precoç. Als 17 anys va arribar a París des de províncies i va participar breument en la Comuna de París, on sembla ser que va rebre un atac sexual d'uns soldats borratxos que el va deixar traumatitzat. Es va dedicar a veure i a escriure El vaixell embriac, la seva obra mestra. Anava amb els cabells llargs i esparracat, però va ser com un meteor de foc que va arrasar amb tot. Es va enamorar de Verlaine i tots dos van dur vida de vagabund, prenent haixix i absenta. L'alta societat de París estava indignada, especialment amb Rimbaud, que era el prototipus d'enfant terrible. Durant l'empresonament de Verlaine, Rimbaud va escriure prosa poètica a Una temporada a l'infern i la va barrejar en vers lliure a Il·luminacions. Els dos amants es van retrobar després, el 1875, però Rimbaud ja havia decidit d'una vida més ordenada i mirar de ser ric, abandonant l'escriptura. Als 20 anys, doncs, va deixar d'escriure perquè estava fart de tanta bellesa, va dir. Va viatjar per Europa, va fer de soldat, va anar a Àfrica i va acabar establert al Iemen, on tingué relacions amb diverses dones, entre elles una abissínia. Després va ser comerciant a Etiòpia. La resta de la seva vida es dedicà al tràfic legal o il·legal de mercaderies i armes per Àfrica, fins que un tumor al genoll va provocar que li amputessin la cama i va morir amb 37 anys. La seva obra és breu, concentrada i desconcertant, escrita entre els 15 i els 20 anys, i la il·luminació i la visió que demostra preludien al surrealisme. Després, només va escriure cartes i informes, però mai més faria poesia. La seva frase, jo és un altre, posa de relleu que la seva obra és difícil. Rimbaud va defensar que el poeta ha d'experimentar tots els plaers i sofrences, exhaurint-los fins a límits de demència, posant a prova l'ànima i l'esperit per arribar a ser un vident.
El haixix, la beguda, la misèria i la seva relació amb Verlaine li serveixen per al descobriment de l'absolut. El seu ús dels neologismes, de les imatges i de la personificació com a recursos retòrics i el seu estil basat en la musicalitat i en el domini dels sentits, així com el seu rebuig de les convencions burgeses, fan que el decadentisme i el primer surrealisme el prenguin com a model estètic. Stéphane Mallarmé en realitat es deia Étienne i era orfe de mare. Va créixer en un internat. Va dur una vida normal perquè era profe d'anglès. Es va casar amb una noia alemanya, Maria Gerhardt, i va tenir una filla i un fill. Tingué una tertúlia literària a casa seva, on també hi anaven pintors impressionistes, músics wagnerians, etc. Era amic de poetes occitans, com Frederic Mistral. La seva obra té tres etapes, la clàssica, la mística i l'hermètica. I en aquesta darrera deixa d'anomenar els objectes, només els suggereix i fa poesia sense signes de puntuació. Assoleix molt èxit perquè la seva poesia és la favorita del protagonista de la novel·la A Rebours de Huysmans. Va morir d'un espasme de laringe el 1898, amb 56 anys. Mallarmé volia alliberar les paraules del seu sentit quotidià i donar-hi un altre significat fent desaparèixer el poeta del poema. Fa servir elipsis, una sintaxi dislocada, substantius abstractes, el joc tipogràfic i la disposició d'espais en la pàgina, etc. I aquests elements seran els precursors de la poesia avantguardista. L'après-midi d'enfant del 1876 i una tirada de daus no abolirà mai l'atzar del 1897 són algunes de les seves obres. Renée Vivien és una poetessa britànica que escrivia en francès. El seu nom real era Pauline Mary Tarr. Va néixer el 1877 a Londres i era de família rica, però va créixer a París on es vestia d'home i duia una vida bohèmia com a lesbiana. Va mantenir un amor obsessiu per la seva veïna Violette Silito, que no va arribar a consumar mai, perquè Violette va morir de febre tifoide el 1901. Després va tenir una relació tempestuosa i gelosa amb Natalie Clifford Barney, que li era infidel sovint, però quan van trencar, Natalie no ho va acceptar mai. Després, Vivien es va relacionar amb la baronessa Hélène van Zuylen van Nevelt, filla d'un Rothschild, una família multimilionària, que estava casada i tenia fills. Van tenir una relació amagada però llarga i estable i segurament van publicar poesia conjuntament amb el pseudònim de Paul Riversdale. Mentrestant va rebre cartes d'una esposa d'un diplomàtic de Constantinoble anomenada Kerim Turhan Pasha amb qui es va trobar clandestinament. El 1907 la baronessa la va abandonar per un home i el 1908 Kerim també. Vivien entrà en una depressió, humiliada i en estat de xoc i es va tornar alcohòlica i drogadicta. Es va dedicar al sadomasoquisme i al fetichisme i per un cantó organitzava grans festes mentre que per l'altre tenia tendència a suïcides i deixava d'alimentar-se adequadament. La seva vida era luxosa, feia viatges a Àfrica, Àsia, Europa i als Estats Units. Era bella i elegant, de cabells rossos, parla suau i presència andrògina. Era alta i duia joies de l'alic. Tenia mobles antics i exòtiques obres d'art, a més d'una col·lecció d'icones russes i budes. Va morir als 32 anys per una gastritis crònica causada per l'alcohol, la seva anorèxia i una pneumònia. Escrivia sonets, versos en decasíl·labs i prosa poètica. Era molt prolífica i la van conèixer com la musa de les violes, perquè estava encisada per les violetes i el seu color. En recorda la seva amiga Violette Chillito. Algunes obres seves són A l'hora de les mans juntes, de 1906, o Hellions, de 1910. Maria Mercè Marçal, la poetessa catalana, va escriure la novel·la La passió segons René Vivien, a 1994, on en fa una biografia. El modernisme castellà es va desenvolupar entre 1880 i 1920 i es caracteritza per una ambigua rebeldia creativa, un refinament narcisista i aristocràtic, un culturalisme cosmopolita i una profunda renovació estètica del llenguatge i la mètrica. El seu nom prové de la disconformitat amb la ideologia burgesa i el profund desig de renovació o modernitat que cerca. Utilitzaven la sinestèsia, la literació i el ritme, el sonet, les estrofes clàssiques, el vers alexandrí i l'eneasíl·lab, la mitologia grecollatina, els helenismes, galicismes i cultismes. Els temes són la recerca de l'harmonia i el poeta com a guia de la societat cap a la veritat, però en canvi cerca la soledat, l'esplin i l'evasió predomina. També parlen de l'amor idealitzat i l'erotisme, de la vida cosmopolita i París, i els temes indígenes hispanoamericans. Molts escriptors de la generació del 98 són modernistes en la seva primera època, com els germans Antonio i Manuel Machado, Ramon Maria del Valle Inclán o Juan Ramón Jiménez. I aquest moviment s'esdevingué fort i actiu també a Hispanoamèrica, encapçalat pel poeta nicaragüenc Rubén Darío, seguit del mexicà Amado Nervo, el cubà José Martí, el veneçolà Rómulo Gallegos, l'argentí Leopoldo Lugones o el colombià Guillermo Valencia.
Rubén Darío es deia Félix Rubén García Sarmiento. Va ser periodista i diplomàtic i va viatjar molt per Europa i Amèrica. Es va inspirar en el món indígena precolombí, en la literatura nord-americana i en els nous corrents europeus, com el decadentisme i el parnassianisme i simbolisme francesos. Les obres principals de Darío són Azul, de 1888, que és un llibre de relats i de poesia, Proses profanes, de 1896, on hi ha erotisme i esoterisme i està ple de musicalitat, indigenisme i ornamentació. Parla especialment de l'Espanya i la Itàlia medievals, la França del segle XVIII i la mitologia grecollatina, amb símbols com el cigne, el centaure, els parcs, jardins i torres, el color blau, les papallones i els paons. Per últim, més endavant es va tornar un poeta de contingut social i polític i fins i tot existencial a Cantos de vida i esperanza, de 1905. Té poesies sobre la resistència a la invasió cultural anglosaxona, per exemple.